sistemes agroramaders d'alt valor natural a la província de Girona. Els sistemes agrícoles d'alt valor natural es defineixen com els sistemes agraris més valuosos d'Europa des de l'àmbit de la biodiversitat. Són paisatges dominats per una agricultura i o ramaderia amb uns models de producció basats en pràctiques de maneig sostenibles. La superfície d'aquests sistemes és un dels indicadors proposats per la Comissió Europea per saber quina és l'evolució i l'estat d'aquests paisatges de major valor ambiental al llarg del continent, per recolzar i afavorir aquest tipus d'explotacions a partir del Programa de Desenvolupament Rural i per evitar que desapareguin. Inclouen zones agrícoles i ramaderes amb una alta proporció de vegetació seminatural pasturada, com ara prats i pastures, com per exemple aquest paisatge de Caralps. També inclouen zones amb mosaic, és a dir, amb força diversitat de cultius diferents intercalats o amb molts marges, com per exemple aquest mosaic de cereals, colza, oliveres i vinya a prop de Peralada, a l'Alt Empordà. Finalment, també inclouen zones agroramaderes que sustenten espècies o hàbitats amenaçats o amb interès de conservació a nivell europeu. La Diputació de Girona i el Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya han identificat aquests espais agroramaders de la província de Girona. En total, s'han identificat unes 270.000 hectàrees d'alt valor natural, de les quals 70.000 són especialment rellevants, sobretot al Ripollès i a l'Alt i al Baix Empordà i, a continuació, a la Cerdanya, la Garrotxa i el Gironès. La majoria d'aquests espais no es troben protegits sota cap figura de protecció, com per exemple parcs naturals. Aquesta identificació és un primer pas per mantenir i preservar pel futur aquests sistemes i aquestes explotacions que s'encarreguen de conservar aquest patrimoni natural i cultural tan valuós.